Hola, avui com a regidora de l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament de Tossa de Mar us vinc a explicar la modificació de crèdit que portem pel proper ple del dia 20 de setembre. Aquesta és la modificació número 2 del pressupost de l'any 2018. Què farem en aquesta modificació? Doncs hi haurà suplements de crèdits, crèdits extraordinaris i baixes de crèdit en el pressupost, per tal de poder tenir un nou pressupost d'inversions. Us explicaré doncs, quin és el procediment que seguirem per modificar el pressupost inicial del 2018. En aquest cas, doncs, el pressupost del 2018, de la manera que us venim explicant, doncs, ja el vam aprovar inicialment. Es van fer doncs, un decret d'alcaldia per incorporar el resultat de la liquidació del pressupost de l'any 2017 i en aquí el que fem doncs, és les modificacions de crèdit número 2. En això voldrà dir que podrem fer inversions i que també afectarà l'endeutament de l'Ajuntament. Com quedarà el deute de l'Ajuntament per poder fer les inversions que us portem i us presentem aquí com a equip de govern. Seran accions que es volen portar a terme a l'últim trimestre d'aquest exercici 2018 i per això doncs, hem de crear el crèdit suficient per poder fer doncs, els encàrrecs, fer les propostes de despesa i poder fer doncs, aquestes inversions que creiem que tot es mereix. Avui us les explico com a regidora de l'àrea d'Hisenda, però us les vindran a explicar doncs, el regidor d'Urbanisme, els regidors de les àrees corresponents. Pel que fa al que portem a l'aprovació del ple del dia 20 de setembre, doncs és aquesta. Això partim del pressupost inicial, tant del pressupost d'ingressos com del pressupost de despeses. Aquest és el pressupost inicial. I el que farem doncs, serà diferents modificacions en el que hi haurà partides que vam crear que haurem de necessitar més crèdit perquè hem gastat més del que teníem previst i això s'ha d'arreglar, modificar. Després hi ha partides que vam comptar que gastaríem una cosa i hem gastat menys i també és una segona part que són els ajustaments. I després es tracta de fer el projecte d'inversions que són aquelles coses que volem fer, que creiem que tot se necessita i que no teníem els diners per fer-ho. I aquesta doncs, és avui el fet de venir-vos a explicar. Una primera acció és el suplement de crèdit. Aquelles partides, tindreu aquí doncs, el títol de l'aplicació, que teníem un crèdit inicial, hem fet les obres, per exemple, de la primera que és la casa consistorial, el nou ajuntament, i amb les previsions vam ser curts i han faltat diners. Doncs aquesta és la modificació de crèdit que portem per poder pagar. Després, altres inversions que s'ha fet amb càmeres de vigilància a la zona de Vilavella per evitar els furts i robatoris i doncs, també per fer una nova acció hem hagut de tenir les partides corresponents i tenir els diners. I aquestes són les tres partides en les que hem fet suplement de crèdit. Hi havia una proposta de fer una caseta nova al mòdul de socorristes de la Platja Gran, en què vam tenir primer una idea inicial. Aquest any va canviar el servei de socorrisme, hem continuat amb la mateixa caseta i de cara a l'últim trimestre d'aquest any 2018, per poder fer la temporada següent, doncs des de l'àrea de Medi Ambient i Platges s'està treballant per fer un altre mòdul i hem fet la previsió de poder tenir aquests diners. O sigui que són accions que necessitarem per poder després fer dins del pressupost. Una altra acció que portem en aquesta modificació és els crèdits extraordinaris. En aquí hi haurà tot allò que no teníem, que volem fer i que necessitem la partida pressupostària corresponent. Aquestes inversions, modificacions, n'hi ha algunes que venen finançades, vol dir que les pagarem amb el pressupost del 2018, d'altres que les pagarem amb la liquidació del resultat de l'exercici 2017 i altres que haurem d'anar a crèdit. Ho dic perquè comptablement, quan veiem els números, sembla que hi hagi un ball de números, però és depenent de com es financien. Nosaltres fem la despesa, igual que quan fem a casa, sabem que si tenim els diners podrem gastar-ho, si volem fer una despesa més important, anem al banc i després veiem doncs, com paguem les coses. Doncs en aquest cas és per explicar-vos també, en aquí és doncs, aquests crèdits extraordinaris que necessitem per poder fer aquestes inversions en l'exercici 2018 per tenir la partida pressupostària corresponent. En la primera inversió que trobem és un projecte d'urbanització, el PEMU Pelegrí, que ja us els vindran a explicar des de l'àrea d'urbanisme i se n'ha parlat una mica doncs, per fer tot el sector de l'Avinguda Pelegrí, perquè ens situem a la Vila Romana, la Casa de Cultura i l'accés per la part de darrere, doncs això és el pla de millora urbana del
PEMU Pelegrí, en el que hi haurà contribucions especials per part dels veïns i també doncs, aquesta inversió que s'ha de fer. En aquest cas, necessitarem doncs, aquesta modificació d'uns diners que no teníem previstos per fer aquesta acció i millora. L'altra és la compra de diferents espais. El pàrquing creiem que és una necessitat i són dos terrenys privats en què l'Ajuntament vol fer la compra. Proposem de fer comprar una parcel·la a la zona de Sacoma, on hi ha el frontón. Teniu els imports aquí de les adquisicions per poder, doncs ara ja s'hi aparca, però perquè sigui municipal. I l'altra compra que també tenim proposada, prevista i amb negociació, seria la compra de Can Truges a la zona de darrere de la terminal, de darrere del cementiri, conegut com zona de Can Truges, en el que actualment hi ha pàrquing, però la propietat no és de l'Ajuntament, i el que proposem és la compra. En aquest cas s'està negociant una compra de 2 milions d'euros per tot l'espai, seria municipal i en aquest cas doncs, evitaríem altres construccions i altres projectes d'urbanització que s'havien doncs, en el seu moment proposat i que creiem doncs, que l'ús que ha de tenir és el pàrquing gros de Tossa, i aquesta és una aposta que fem de preparar una compra a 4 anys i per aquest exercici 2018 pagaríem una quarta part dels 2 milions i serien aquests 500.000 euros. Aquesta és també doncs, aquesta proposta que portem. Són accions de modificació del pressupost amb voluntat. Volem fer, necessitem els diners, doncs modifiquem el pressupost per poder executar doncs, aquestes idees que tenim. Ja s'ha parlat molt de la construcció d'un pont a Sarriera, a la part del final del carrer Nou. Estàvem pendents doncs, de tenir el projecte, ja es va tenir el projecte, es va parlar amb els veïns, semblava doncs, que la cosa havia d'anar més ràpid, ha anat més lent, necessitàvem permisos, però creiem que per aquest 2018 pot ser una realitat i necessitàvem també la partida pressupostària. Arranjar la plaça de la Concòrdia i altres espais públics. Tenim doncs, diferents veïns que ens demanen millores a tot el que és doncs, Tossa, doncs, també per fer aquestes millores en el nostre municipi hem creat aquesta partida de 250.000 euros. Hi ha un mur pendent de fer a la zona de la Vila Romana, llindant amb l'Hotel Neptuno, que també és una cosa que fa temps que s'ha de fer, doncs hem de tenir la partida pressupostària per poder-ho fer. La construcció d'un parc esportiu i multifuncional, això tant com la pista de skate com aquest parc que s'ha parlat de Caslània, com les millores a la zona esportiva o les millores a la pista de pàdel, que també estan incloses aquí, són aquestes millores que us vindran a explicar des de la regidoria d'esports, però que des de l'àrea econòmica necessitem crear la partida. I doncs ara ha sigut el moment de poder fer aquesta modificació i fer la previsió per poder tenir els diners i després poder fer la despesa. Un altre element clau que va dintre d'aquest crèdit extraordinari és arran d'unes subvencions que ens vam demanar del GALP, el grup d'acció local pesquer. Vam demanar dos projectes, un per remodelar les antigues peixateries i l'altra per adequar l'espai del far. Són dos projectes que s'explicaran des de l'àrea de cultura i des de l'àrea de patrimoni, però que una ens l'han finançat al 80%, ens han vingut els diners d'aquest fons europeu i de la Generalitat, i l'altra al 50%, i la part de diferència és la que necessitem crear a partir de nosaltres, i són aquestes dues, el condicionament de les peixateries i el condicionament del far, per l'import doncs, corresponent, i després ja en la part de subvencions ja hi ha l'ingrés, però hem de crear la partida. Després, un altre projecte que portem per aquest darrer trimestre de l'any 2018 seria el projecte de la nova llar d'infants. És un import important, igual que el que us proposem de fer la compra de Can Truges. Aquí estaríem parlant d'aquests 350.000 euros inicials, però que s'han posat amb 500.000 euros perquè hi havia la redacció del projecte per poder doncs, enllestir un nou projecte de llar d'infants. Us explicaran des de l'àrea d'ensenyament o des d'alcaldia, en el que es proposa adequar-la a la zona on tenen el pati, i així ens evitaríem doncs, tenir dos espais, i es podria fer amb un sistema de mòduls a dos nivells perquè allò dona a dos carrers. Doncs és un projecte que també doncs, voldríem començar
a final d'aquest any 2018 i hem de tenir la previsió de poder tenir els diners per poder fer aquestes inversions, accions de millora o projectes de futur per Tossa. També doncs, hi ha l'arranjament del poliesportiu i algunes inversions que es podrien fer al camp de futbol. Aquesta és una mica, doncs, es diuen aquí a nivell de pressupost, crèdits extraordinaris, doncs creem crèdit per poder fer el que us he explicat. Una altra són baixes de crèdit, doncs aquesta modificació vol dir diners que havíem previst en el pressupost inicial que podríem gastar i que sabem que no gastarem o que farem la previsió de no gastar-los. Això és una baixa de crèdit. Doncs, de les partides de l'obra de la façana marítima havíem pressupostat aquests 75.488, hem gastat menys, doncs aquí es treu la part de la partida. Això ja són accions fetes, per exemple, vam proposar de la modificació de crèdit número 1, es van demanar els 4 milions d'euros per poder fer doncs, els 2 milions, si recordeu, del pla d'enllumenat. Se va fer la previsió de 1.945, està previst que tot doncs, acabi sent 1.545, són previsions i el que fem és baixar doncs aquestes propostes per poder destinar aquests diners que sobren d'aquí a les altres inversions i accions que us he explicat abans. L'adequació de la Vila Romana doncs, també ja estava feta i aquesta partida no es gastarà i per això s'ha tret el pressupost. I diferents accions, veieu que són imports petits, d'un material que havíem pressupostat per millorar l'escola de música, doncs no s'ha gastat tot, i després hi havia una restauració dels mosaics de la Vila Romana, que s'havia fet una previsió, però que no es té prioritari fins que no s'acabi el mur i s'acabi de fer doncs, tota la reestructuració d'aquest espai. Això seria doncs, la tercera part d'aquesta modificació, i ho explico aquí perquè moltes vegades doncs, en el ple, quan després ens veieu, es diuen molt ràpid els números i cadascú doncs a vegades no saps ni el que estàs dient, no? I creiem doncs, que ja com hem fet des del principi d'explicar-vos tota la informació econòmica i els números de l'Ajuntament, que en definitiva són els diners de tots els que ens esteu veient i de tots els que paguem impostos, doncs que sapigueu l'ús que se'n fa. Noves inversions, això anaven a la llista que us he explicat abans i aquestes accions són les que nosaltres doncs, finançarem amb un préstec. De totes aquelles accions que us he explicat, haurem d'anar a buscar 973.000 euros per poder doncs, fer aquestes inversions. Hi ha una part que els atraiem del pressupost, hi ha una part que els atraiem del resultat de la liquidació del 2017 i l'altra part doncs, és una aportació que hem d'anar a buscar doncs, aquest crèdit. Si ens donen aquest crèdit, potser podrem fer el que són aquestes inversions que us he dit anteriorment. Està posat per separat perquè quan fem els números a l'àrea econòmica ens fan posar doncs, com es financia cada acció que fem i aquesta és l'explicació d'aquestes accions, com es finançaran doncs, del crèdit d'inversions. Si el projecte del PEMU Pelegrí està amb 510.000, 305.000 iria del crèdit. Per exemple, l'adquisició de Can Truges, doncs, una part doncs, també iria amb préstec. És una mica doncs, perquè veieu doncs, de la manera que preparen els números des de l'àrea econòmica doncs, que ho veieu. I aquí hi ha una mica un resum del capítol del pressupost de despeses, perquè és el que es modifica substancialment. El d'ingressos iria modificat doncs, per les aportacions de l'any 2017 i pel crèdit quan ens el donguin. Doncs en aquest cas és com afecta a les despeses. A la primera columna teniu el pressupost inicial 2018 per capítols, que és la previsió que vam fer inicialment. En la segona columna teniu la modificació de crèdit número 1, que era la dels 4 milions que vam fer el gran projecte de pla d'inversions que portàvem en el nostre programa electoral. I en aquí doncs, veieu on anaven cadascuna d'elles. El més important era els 4 milions d'inversions que ja havíem explicat quines eren. I en l'última columna doncs, teniu el que portem en el ple del dia 20 de setembre, que serà doncs, la modificació número 2 i com afecta cadascú dels capítols. Doncs, tant en el capítol d'inversions, que són aquests 2.200.695,86, per què estan negatiu els interessos financers i les transferències corrents? Doncs els interessos financers és perquè amb el resultat de l'exercici de l'any 2017, tot i que sentiu a dir que ens endeutem i que deixarem el poble hipotecat i que ens endeutem més del compte, recordeu que vam anul·lar un préstec de 620.000 euros. Vam tornar i cancel·lar anticipadament un crèdit que tenia l'Ajuntament i era dels CARS
i amb això ens hem estalviat el que eren els interessos i les quotes que faltaven pagar d'aquest any. O sigui que també amb el resultat de la liquidació del pressupost del 2017, a part de deixar uns diners a inversions, es recordeu que es van tornar aquests 620.000 euros del préstec. La càrrega financera de l'Ajuntament també va baixar. Ara, proposem aquesta modificació número 2 per poder fer unes inversions de 2 milions anant a buscar-ne aquests 950 i escaig a crèdit i tot l'altre surt de la gestió eficient del pressupost del 2018 i dels resultats de la liquidació del pressupost 2017. És perquè sapigueu doncs, on volem invertir els vostres diners, on els anem a buscar quan ens falten i una mica doncs, l'explicació de tot el que estem fent amb l'àrea econòmica de l'Ajuntament. Aquesta seria la proposta per capítols, les amortitzacions, doncs, tornar aquest capital i tenim doncs, aquí endeutament. Això és a setembre del 2018, la proposta d'anar a buscar un crèdit, si ens el donen, de 973.000 euros i això farà reestructurar tot el deute que té l'Ajuntament. Si al maig, quan vaig venir a explicar-vos el pressupost inicial, us vaig dir doncs, que aquestes eren les dades de l'endeutament, això s'ha de tornar a recalcular i tenim que amb aquest nou préstec que irem a buscar de 950.000 euros i escaig. Més les inversions que proposem, aniríem amb un endeutament a 31 del 12 del 2018 de 7.206.000 euros respecte doncs, al que hi havia proposat a finals de 2019, amb una ràtio del 61-99. Això vol dir per sota del 75%. Vol dir que ens podem doncs, arribar a endeutar sense tenir que anar a política financera, sempre que no ens passem del 75%. Recordeu que bueno, és una dada que sempre dic, quan vam entrar al primer mandat estàvem parlant d'un 132% d'endeutament. Vull dir perquè a vegades els números és molt fàcil i la paraula es diu fer demagògia amb els números, aquí us els expliquem. Us agradaran o no us agradaran on invertim els diners, de quina manera els invertim, a gustos o en definitiva vam dir la pressió fiscal que vam tenir que posar al poble de Tossa l'havíem de consolidar per poder fer aquestes inversions, per poder doncs, engegar aquestes millores pel municipi que creiem com a equip de govern que necessita. I aquesta és la presentació que tingueu doncs, els números des de l'àrea econòmica de l'Ajuntament. I per últim és doncs, l'aplicació aquesta del resultat líquid de tresoreria que és del resultat del pressupost del 2017, on ha anat, no? De la liquidació del 2017, on han anat doncs, aquest 1.713.000 que proposàvem, es van incorporar en la modificació número 1, 91.000 i previsions de 381.000, que era doncs, aquesta modificació número 1, que va ser de 472.000, i per últim doncs, aquesta amortització anticipada, que us he dit, de 620.000 euros, que hem tornat al préstec més car que teníem. Vam tenir que pagar dues sentències judicials per import de 222.000 euros, que ja vam explicar que això ens va fer doncs, tenir que fer un PEF, un pla econòmic i financer, perquè no complíem la regla de la despesa que ens posava a Madrid. Però són tot doncs, dades d'anar agafant la normativa i d'anar dient doncs, els terminis que hem d'anar fent. I després doncs, aquesta modificació número 2 per 1.240.586,26. Aquesta és una mica doncs, tota la informació que hi ha en aquesta modificació de pressupost. Dos missatges clars. Un, es fan inversions per millorar el nostre municipi, inversions que venen demanades per diferents col·lectius, que s'han de pagar i hem d'anar a buscar finançament, o sigui que és un projecte d'inversions que al final doncs, serà doncs, aquests 6 milions d'euros d'inversions en el pressupost més o menys del 2018, que creiem que són millores que necessita el municipi. I una segona reflexió és doncs, aquest endeutament, del missatge de que estem endeutant l'Ajuntament fins que no puguem. Doncs recordeu que aquest Ajuntament ha estat moltes vegades més endeutat i fins i tot doncs, amb desconeixement del municipi. Crec que estem fent una gestió eficient i eficaç. Torno a repetir, agradarà més o menys, però el nostre compromís és venir a explicar-vos les dades i fer-vos coneixedors de totes aquestes accions que volem fer pel nostre municipi. Aquesta és la informació que portarem al plenari del dia 20 de setembre, en el que doncs, és una cosa feixuga i en el que s'explicarà, però que creiem que teniu que tenir tota la informació com hem fet fins ara. Res més i moltes gràcies.